polític històric o actual? Sí. Sílvia Orriols, per la seva determinació i honestedat en la proposta d'Aliança Catalana, per la seva valentia en confrontar-se amb tota la casta del processisme i espanyolisme, i si parlem d'un referent més llunyà, Guifré el Pilós, Daniel Cardona o el general Moragues. Et sents enganyada pels líders del procés? Rotundament sí. Ens van prometre una independència que sabien que mai ens atorgarien, el poble els vam empènyer i els partits processistes de Junts, Esquerra i la CUP s'hi van veure arrossegats, però no tenien res preparat. Per tant, podem parlar clarament d'una estafa del procés i casualment encara avui són els mateixos líders que dia sí dia també ens continuen venent fum. La teva principal preocupació política, ens podries indicar quina és? Contribuir a assolir la independència, en primer lloc, vetllar per la seguretat dels carrers i dels pobles i de les nostres ciutats, lluitar per implantar una moratòria en immigració. Catalunya ha de declarar l'emergència demogràfica per baixa natalitat? El programa electoral ho deixa ben clar. Considerem que és necessari que el Parlament declari l'estat d'emergència demogràfica. Hem d'incentivar les famílies catalanes a tenir més fills i proposem establir deduccions progressives en l'IRPF. El teu equip de futbol preferit? La Unió Esportiva Lleida i el Barça. Lloc ideal per anar de vacances? Qualsevol població o ciutat de la demarcació de Lleida i de Catalunya en general. De fet, de 947 municipis que té Catalunya, jo n'he visitat 877. Carai, els tens tots comptats. Ens podries dir un llibre o un disc que t'hagi marcat? Llibre La plaça del Diamant, de Mercè Rodoreda, i El pes de la palla, de Terenci Moix. Cançons n'hi ha moltes, però en triaré 3 de catalanes. Una, Boig per tu, de Sau, l'altra, Quan no hi ets, de Glaucs, i l'altra, Solstici, de Sopa de Cabra. El teu plat preferit? Els caragols. Una frase o un lema que t'acompanyi per sempre? Sempre hi ha llocs per descobrir i somnis per perseguir. Per tu són més objectius els mitjans tradicionals o les xarxes socials? Està més que acreditat que els mitjans convencionals es deuen als poders polítics i econòmics. Per tant, responen a la pregunta de qui paga la tinta. Una altra qüestió és que generalment són unidireccionals. Per tant, sense dret a rèplica. En canvi, les xarxes socials sí que et permeten interactuar, valorar els punts de vista i en això per això n'estan tan en contra que fins i tot han retingut el monopoli de la informació, perquè se'ls pot contradir el relat. Moltes gràcies.